sabe o valor do djembe. Você tem a mão calejada, você sabe fazer feijoada, você baila toda molhada, não tá nem aí pra dinheiro. E Maria bate o pandeiro, pra você tudo é fevereiro. Vem Maria, sou de você. Ô Maria, eu sou de você. E Maria, e Maria. E Maria, e Maria. Samba da Bahia, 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 samba da Bahia. E Maria nega bebê, você sabe o valor do djembe. Você tem a mão calejada, você sabe fazer feijoada. Vem Maria nega bebê, vem Maria toca de ver. Vem Maria quero você, vem Maria para a Bahia. Vem Maria caipirinha, vem Maria pra alegria. Samba da Bahia, samba da Bahia, samba da Bahia, samba da Bahia. Cherished and long-felt desire. They are drunk with demonic delusions in an ocean of joy, in an ocean of joy. Prasanna Vadana Saubhagyada Bhagyada Hastabhyam Abhayaprada Our
most cherished and long-felt desire. They are drunk with demonic delusions in an ocean of joy. Avui arriba al nostre poble la torxa anunciadora dels 6è minijocs olímpics de la Marina Alta. Amb la flama que cada 2 anys encén la ferma voluntat dels seus habitants en convertir un esdeveniment esportiu en manifestació de solidaritat i cooperació entre els pobles de la nostra comarca. Els xiquets i xiquetes de Lleida accepten participar i representar als veïns d'este poble en els 6è minijocs que celebraran els dies 15, 16 i 17 d'abril a la ciutat de Dénia. Afegim-nos així a les voluntats que se sumen cada quilòmetre que passa i fan cada dia més forta i lluminosa la flama de la torxa olímpica, fins que el dia d'avui siga pròleg de la gran festa esportiva que ens acull en els 6è minijocs de la Olímpics de la Marina Alta. Visca Dénia! Visquen els 6è minijocs olímpics de la Marina Alta! L'arribada de la torxa olímpica a la ciutat de Dénia, seu dels minijocs olímpics, ens anuncia el començament de l'esdeveniment esportiu més rellevant protagonitzat pels xiquets i xiquetes de la Marina Alta. A més, esta edició dels minijocs es revesteix d'una importància especial. Els jocs celebren 10 anys de vida i arriben a aquest aniversari forts i consolidats, com bé demostra la incorporació de 2 poblacions més de la comarca, Benidoleig i Pego, amb les quals en són ja 21 les localitats participants. Així doncs, poblacions germanes, esportistes, ciutadans i visitants, visquem amb intensitat estos 6è minijocs olímpics de la Marina Alta i participem activament de la celebració. Vos esperem a tots. I no voldria acomiadar-me sense dedicar unes paraules als alumnes de gimnàstica per a persones majors, que ara tancaran l'acte. Són bona prova que l'esport no té edat, com tampoc la tenen les il·lusions. Moltes gràcies. Y en la memoria recuerdo
En Mateu Mut i Martínez, en nom de tots els jutges i del personal oficial dels 6 minijocs olímpics de la Marina Alta i Josemi Bordes Ochoa, en nom de tots els competidors dels 6è minijocs olímpics, prometem que durem a terme les nostres funcions durant les competicions i que participem en els minijocs com a concursants lleials i respectuosos del reglament, amb imparcialitat i fidels als principis del verdader espírit esportiu. per a germanor, orgull i ensalçament dels nostres municipis i de la Marina Alta. Alcaldessa, alcaldes, regidors, senyors i senyors, esportistes, molt bones per a tots. Vaig a ser molt breu, la veritat és que els protagonistes avui els tenim així, tenen que descansar, demà tenen que competir, però sí que tinc que dir que estic emocionat i a més crec que motius en tinc, principalment perquè veig molta il·lusió. He vist avui així el futur de la Marina Alta i tinc que dir que des de la Generalitat Valenciana apoyarem, perquè és una nostra obligació fomentar i promocionar l'esport. Per tant, tinc que dir que felicitar, sobretot, als alcaldes, organitzadors i, com no, enhorabona als pares i als participants. Moltes gràcies. Director General d'Esports, alcaldes i regidors de la comarca, senyores i senyors, molt bona nit a tots. Per fi ha arribat el gran dia. Eixe que els xiquets i xiquetes de la Marina Alta heu estat esperant des de fa tant de temps. La torxa olímpica ha recorregut la nostra comarca per a recordar-nos que els minijocs de la Marina Alta celebren enguany una nova edició i ens ha convidat a participar-hi, uns competint i altres encoratjant-vos. I no voldria acomiadar-me sense unes paraules d'agraïment a totes les persones que han participat en l'organització d'estos 600 minijocs de la Marina Alta, així com als voluntaris que desinteressadament s'han ofert a treballar perquè aquest esdeveniment tire endavant amb èxit. Gràcies a tots. Com a alcaldessa de la ciutat de Dénia i en nom de tots els alcaldes de les poblacions participants, declare inaugurats estos 600 minijocs olímpics de la Marina Alta. Benvingut, Batiste, a la cita has connectat. Avui has estat molt sol·licitat. La terminal de missatges està col·lapsada. Te'ls mostro tots. Aquest és dels teus companys. Aquesta altra una invitació de l'aniversari del Supercoco. Recorda-te'n de comprar-li un regalet. Però aquest és urgentíssim. Com saps, avui a la Marina Alta celebra la inauguració de la 6a edició dels minijocs olímpics. Aquest és el recorregut de la torxa olímpica. Només queden 30 minuts per encendre el PBT, però una sèrie de desastres ecològics posen en perill l'arribada de la flama poliesportiu. Ens hem d'afanyar. Has d'ajudar-la. Yo también quiero jugar. ¡Qué bonito este artefacto volador!